Els residus no existeixen. La brossa, les deixalles, les escombraries són un concepte artificial i obsolet. Si mirem a la definició de la paraula residu, diu tot allò que queda i que no porta profit per a l'objectiu desitjat. A la natura no trobarem res que compleixi aquesta definició, més enllà del que els humans deixem enrere. Tot té un propòsit, tot és circular. Hi ha el cicle de l'aigua, les xarxes tròfiques. El concepte de residu l'introdueix l'ésser humà quan no sap què fer-ne d'un material en concret. Segons l'Agència Catalana de Residus, als últims 20 anys la recollida selectiva ha millorat del 23 al 47%. Això vol dir que només la meitat de la sala fa això de portar els envasos al contenidor groc i la fracció orgànica al contenidor marró. I és que aquest petit fet ens permet separar els diferents materials mitjançant les seves característiques i així anar fent un canvi de realitat en el qual els residus poden ser aprofitats com a recursos. En el cas de la fracció orgànica, aquesta es pot valoritzar energèticament mitjançant el procés de digestió anaeròbia que produeix biogàs, que és una alternativa al gas natural, un combustible fòssil. Per altra banda, podem fer una valorització material mitjançant el procés de compostatge, que ens permet obtenir un fertilitzant de qualitat. Ambdós processos són una alternativa sostenible al que passaria si no valoritzéssim la fracció orgànica i que aquesta anés a parar als abocadors. Avui vinc a parlar-vos del compostatge. No només perquè probablement hàgiu vist algun compostador o en algun hort o alguna escoleta, sinó perquè segur que heu sentit que la femta orgànica sempre s'ha compostat per obtenir un fertilitzant de qualitat que anomenem compost. A grans trets, el procés de compostatge necessita de dues coses per funcionar: oxigen i temperatura. L'oxigen és necessari perquè els microorganismes puguin degradar la matèria orgànica. I durant aquesta activitat de degradació arribem a unes altes temperatures que ens permeten obtenir un compost higienitzat. És a dir, que està lliure de patògens i de llavors, ja que aquestes han quedat eliminades per les altes temperatures. Tot i que el procés de compostatge és molt robust i s'ha anat optimitzant al llarg dels segles, també suposa els seus reptes. En primer lloc, no sempre es pot arribar a les altes temperatures requerides per obtenir un compost higienitzat. A més, necessitem d'un rang d'humitats en concret perquè els microorganismes funcionin de la manera òptima. És a dir, que si està molt sec el material, com passa en un desert, costa trobar microorganismes que duguin a terme la degradació. Per altra banda, si està molt humit, els microorganismes s'ofeguen, ja que el material es compacta molt, com si fos un fang, i això crea unes zones sense oxigen, perquè l'aire no passa bé, i en aquestes zones sense oxigen és on observem emissions de gasos d'efecte hivernacle. No només això, sinó que el procés de compostatge genera unes emissions de gasos d'efecte hivernacle intrínseques pel seu funcionament, tot i que estigui fet de la manera més òptima. Òbviament, aquestes emissions són molt menors a les que observaríem si la fracció orgànica no fos valoritzada i anés a parar als abocadors. A la meva tesi, el que faig és buscar solucions a aquests reptes. Però abans d'explicar-vos com, deixeu-me que us introdueixi un altre residu. O com ara ja sabeu, recurs. A Catalunya, cada any patim més i més incendis que cremen hectàrees de territori. Això no només suposa un atac directe a la vida i a l'economia, sinó que genera uns gasos nocius per a la salut de les persones i per al medi ambient. Per reduir aquest risc d'incendis, el que podem fer és recollir la biomassa que s'acumula als boscos en forma de branques caigudes o de residus de tales. Si la recollim juntament amb fusta residual que puguem obtenir de conreus, de parcs i de jardins, aconseguim un material amb molt de potencial per ser aprofitat. La meva proposta és agafar aquesta fusta residual i cremar-la a altes temperatures i sense oxigen per obtenir biocarbó.
Potser algunes de vosaltres el conegueu com a biochar. I és que aquest biocarbó és una tecnologia d'emmagatzematge de carboni que ens permet prevenir l'alliberació de gasos d'efecte hivernacle. Potser moltes de vosaltres penseu que us estic enganyant. Com pot ser que cremar fusta ens estigui ajudant a emmagatzemar carboni i prevenir el canvi climàtic? Deixeu-me que us expliqui. Mireu, un arbre emmagatzema carboni durant un temps limitat, ja que quan mor o quan hi ha un incendi, tot el carboni que ha emmagatzemat s'allibera a l'atmosfera en forma de diòxid de carboni, un gas d'efecte hivernacle. En canvi, quan agafem aquesta fusta residual i la cremem en aquestes condicions en concret, aconseguim convertir el carboni en una forma mineral molt estable i molt difícil de biodegradar. És aquest segrest de carboni el que incentiva la producció de biocarbó com una estratègia de mitigació del canvi climàtic. Un cop tenim aquest biocarbó, però no es tractarà de produir-lo i fer muntanyes i muntanyes i muntanyes, sinó que li hem de trobar una aplicació. I és aquí on ajunten les dues històries que us he explicat fins ara. Per una banda, la fusta residual que acabem de convertir en biocarbó i, per altra banda, la fracció orgànica que tractem mitjançant el procés de compostatge. A la meva tesi, el que faig és agafar aquest biocarbó i el barrejo amb la fracció orgànica abans de començar el procés de compostatge per mirar de resoldre els reptes que us he explicat abans. El biocarbó, a simple vista, sembla un carbó normal i corrent de color negre i que et taca quan el toques. Però quan el mirem amb el microscopi, veiem que es caracteritza per ser un material molt porós, que és capaç de retenir escalfor i humitat. És a dir, que es comporta com una esponja, però que no només pot retenir humitat, sinó també escalfor. I és aquesta capacitat de retenir l'escalfor el que el fa tan interessant per ajudar a arribar i mantenir les temperatures que es requereixen pel procés de compostatge. A més, ajuda a regular la humitat del procés, és a dir, que prevenim que s'assequi molt i, per tant, prevenim haver d'afegir-hi més aigua, un factor molt important a considerar en climes mediterranis propensos a la sequera, com ara el nostre, i, per altra banda, també prevenim la compactació per excés d'aigua. Això, juntament amb el fet que és un material molt porós, ajuda a prevenir les zones sense oxigen on hem vist aquests gasos d'efecte hivernacle. I el factor més important de tots és que el biocarbó es comporta com una esponja, no només d'humitat ni de temperatura, sinó també dels mateixos gasos d'efecte hivernacle. És a dir, que no només reduïm l'alliberació d'aquests gasos al prevenir les zones sense oxigen, sinó que els podem absorbir a la superfície del biocarbó. I d'aquesta manera evitem de forma exponencial les emissions de gasos d'efecte hivernacle. Espero que la propera vegada que sentiu la paraula residu, recordeu que aquests no existeixen, sinó que són simplement una inhabilitat per part nostra de saber trobar valor a un recurs molt preuat. Però per poder començar a parlar de recursos, les enginyeres necessitem l'ajuda de la meitat de la sala, perquè els materials se separin bé. I aquí em permetreu dir una obvietat, però necessitem que la fusta que ens arribi sigui fusta i que la fracció orgànica no vagi a parar al contenidor de la resta, sinó vagi al contenidor de l'orgànica i no estigui ple de plàstics. Perquè només així podrem començar a parlar de recursos i a poc anar trobant solucions en la nostra lluita contra el canvi climàtic. Gràcies.